Picasso va forjar-se com a artista a les escoles de Belles Arts de la Corunya, de Madrid i de Barcelona. A Barcelona va estudiar un parell d'anys a l'Escola de Belles Arts, a l'edifici de Llotja, a la vora del Pla de Palau, durant els cursos acadèmics 1895-96 i 1896-97. Ell mai li va agradar la formació acadèmica, contínuament va intentar apartar-s'hi, però el seu pare va insistir en que seguís el camí oficial, que era el camí de les grans exposicions, de les medalles, dels accèssits, etc. I va ser per aquest motiu que va realitzar una sèrie de grans composicions de màquines acadèmiques que li permetien concursar en aquestes exposicions de Belles Arts. Dos d'obres molt importants són Ciència i Caritat i La Primera Comunió, dues obres emblemàtiques de la formació de Picasso, però una formació que a ell, com he dit, no li plaia en absolut i molt aviat va intentar, d'alguna manera, allunyar-se de tot aquest món acadèmic. A ell el que li interessava en realitat era el món alternatiu, el món no convencional, el món precisament dels quatre gats. D'alguna manera no li interessava seguir una carrera ortodoxa dintre del que era el món de l'art i, de fet, va acertar-la. És molt important subratllar que, en paral·lel a l'obra acadèmica de Picasso, apareix una obra absolutament antiacadèmica, al marge de tot el que estava fent a les classes de Llotja i que mostren un Picasso que d'alguna manera es manté subjacent i que és l'artista que sortirà al cap dels anys. Aquest contrast tan extraordinari amb un artista de només 13, 14, 15 anys, fa que ens plantegem fins a quin punt Picasso, en el mateix moment en el qual estava fent les grans màquines acadèmiques pròpies de la seva edat, estava d'alguna manera covant un artista nou que en el seu fur intern ja buscava contínuament de transgredir totes les regles, com passaria molt poc temps després.